Tú después la parte técnica. Ve, silenci. Ve, com heu vist, aquest any la sorpresa que el comerç ens proposa per a Borriana és fer tota una campanya per part de tot el comerç que engloba a tot el municipi de Borriana. Han preparat per a que comence demà, dia 27 de novembre, adelantant-se una miqueta a lo que venia sent lo normal i aixina que puga estar durant tota la temporada de precampanya del Nadal i després ja els dies més forts del Nadal. Vos explicaran una miqueta tot el que han estat preparant i també hi ha una cosa molt important, que és que enguany n'hi haurà com una ornamentació que farà que tot el comerç local tinga una simbologia que els faci pues, sentir-se en una unitat. ¿Vale? I de fet, la unitat se veu així en tota la gent, no? Al voltant del campanar, ¿vale? Presentant-nos la campanya que han preparat ells per al 2015-2016. Vinga. Avui és la nostra crida, la del comerç. Per primera vegada, junt a la nostra regidora, anunciarem uns Nadals diferents i al carrer. Així, en aquesta taula, hem volgut compartir el que ens mou, la gran il·lusió i la tradició. El taronxeret representa les nostres arrels, referent d'una ciutat de primera, i aquest motiu nadalenc representarà la unió de tots els comerciants, els nostres projectes i les il·lusions, sense perdre els colors de la nostra horta. Així, baix el templat, ens comprometem tots a mostrar als borrianers i visitants el nostre comerç que s'identifica, un comerç de proximitat, tradicional i de gran qualitat. Gràcies, Inma. Gràcies per el teu suport. Hem treballat, hem rist i fins hem plorat. Però avui, així estem, borrianers. Bé, és una roda de premsa diferent, com bé han dit, volem mostrar el que realment valem a Borriana i volem dir-vos que venim de la necessitat, de després de molts anys, de que Borriana sigui un centre comercial obert, que disposem de 400 establiments on podem cobrir totes les necessitats, però de la millor manera tots junts. Junts per a recuperar la marca Borriana, transmetre a la nostra gent que podem obtindre el que necessitem sense moure's de casa, de la manera més diversa i de qualitat, treballant junt amb la regidora de Comerç en contacte amb cultura i turisme i que ja no es torni a dir que en Borriana no n'hi ha res. Estem fent, gràcies a una xarxa social i a una aplicació, vam poder fer una reunió. Vam començar a eixir en premsa i ens vam començar a enjuntar i a enfortir, a donar-nos compte que cada comerciant no està sol, que ne són molts i que podem fer a muntó coses. L'objectiu de la roda de premsa és també que estem en el millor moment de l'any, coincidint amb l'encesa de llums i mostrant la millor decoració que podíem tindre. L'arbre que va fer que el nostre poble siga avui el que és i gràcies al que es va convertir en la perla de la plana. La millor manera d'agrair la fidelitat als clients, a tots aquells de Borriana i de fora que venen a visitar-nos i a comprar en els nostres establiments és donar-los un premi. I junt amb la regidora havíem pensat que l'oportunitat de guanyar 1.000 euros en tres vals de 1.000 euros, en un total de 3.000 euros que es van a sortejar i que puguen canjear-los en els nostres comerços, ens dona una publicitat añadida per el participar en el premi i després pues, per els tres guanyadors el feliç que se van a sentir en haver comprat en Borriana i damunt que s'hagi tocat el xec. Res més. Si voleu fer alguna pregunta, si no, vos donem un dossier en el que vos expliquem una miqueta part de les programacions que hem preparat. No estan tancades per tema de pues, les empreses que ens fan les activitats i cosetes tenien que quadrar agendes, però sí que se pot fer una idea, la gent, de tot el que n'hi haurà durant mes i mig, vora quasi dos mesos, que es comença demà en la Black Friday, en el que haureu vist en molts comerços de Borriana este cartell, que significa que no és un, ni 10, ni 20, s'han repartit més de 150, i
que continua en una desfilada en el Raval, que continua en mercadillos, que continua en activitats, que continua en temes infantils, en tallers, en cine, en moltíssimes coses, i que volem que tot això ho tinga cada un dels borrianers que tinga ganes de passar els Nadals a Borriana i, per supost, de comprar així. Sí. Perquè si me doneu corda puc estar hasta demà. Si voleu, podem aprofitar i també dir-vos que una altra novetat d'aquest any serà el concurs d'aparadors. Aquest any, en vegades de ser un concurs en el que se dona el premi per part de la regidora i de més, se farà per mig d'una participació pública, és a dir, se faran unes fotografies a aquells establiments que sí que concursen i les fotografies s'exposaran i després la gent podrà votar aquell aparador que més li agrada. Així també obrim una miqueta la participació a la gent de la localitat per a que pugui també sentir-se part d'aquestes decisions. A més, entre totes les persones que participen, també se triaran tres boletes i a aquestes tres persones també se'ls donarà un xec per a que puguin també gastar-se'l en els comerços locals valorat en 70 euros. Són xicotetes novetats, una miqueta pues, per a enfortir el que és el comerç local, que de fet té moltes coses que el fa molt bo el comerç local de Borriana, però a més pues, per a donar-li encara un valor afegit a tot el que estem ara proposant. A la pregunta. Ja ho tenia. Ja està. Voleu una foto en el cartell de Borriana o alguna cosa? Escau tots, que vos penseu així, que n'hi ha fan de protagonisme, ni pensar-ho. Anem a repartir. Ja ho teniu. Ala, va. Claro, agarré el cartell i ensenyeu-lo.